fa el poble escollit regir. Que el teu cor no endevina la meva angoixa portar. A ciutat. En aquesta hora coneguessis l'agonia del fill de l'home que plora. Vols això, Salmarí? Ciutat santa d'Israel, que t'engavanes daurada per la llum santa del cel. Quantes voltes t'ha tirat. Suposar el meu repòs he volgut, sant i ara tu enforces la nit de tenebres i flors, i un càstig colpidor esdevindrà sobre teu, i la mà santa de Déu t'omplenarà d'amargor. Què em dic? Aquí tornaran els romans cantant victòria i el temple enderrocaran. I sol restarà memòria dels teus pecats i els teus vicis. Quin fúria exterminador! Han dels teus edificis la runt més colpidora. I busca un jorn. Jeremies, senyora del món admirat, flor de ciutat, els teus dies de tot seran sellats.